L'aigua que murmura en Cants Me Conta és un projecte que sorgeix de la idea de murmurar històries a la terra. La meva padrina em va explicar fa un temps que quan tu tenies algun neguit, alguna preocupació, alguna cosa que no volies que sàpigués, podies fer un forat a la terra, murmurar-li aquesta història, tapar-la i la terra s'emportava aquesta història, la dissolia i la transformava. I partint d'aquesta idea vaig decidir anar a Farrera i fer com una recopilació d'històries que haguessin passat durant el temps al poble de Farrera i fer aquest mateix ritual d'enterrar-les a terra. Fer com paral·lelament unes històries del paisatge, que em deia, o sigui, volia contrarrestar les històries de les persones amb les històries del paisatge, interrogar-me de quina forma parlava el paisatge, de si potser el pas del temps passava diferent, tenien un llenguatge diferent, si potser la coloració, els sorolls... El que presento a la panera és el llibre d'artista poemari on vaig anar recopilant totes les històries que vaig buscar mentre estava a Farrera. També un tríptic en el que ensenyo aquests vídeos on es relacionen les històries de les persones amb les històries dels paisatges. Els vídeos són registres observacionals de diferents llocs dels entorns de Farrera amb aquesta sola passió d'una història que s'ha murmurat a la terra i s'ha deixat reposant-la i fent el seu curs.